Hola a tothom i benvinguts. Avui us portem una d'aquestes explicacions que agafen un detall que sovint ens passa desapercebut i ens destapa tot un món a sota. Ens basarem en una carta als lectors molt reveladora que posa sobre la taula un debat fascinant. Parlem de la neteja de les vores de les carreteres a l'illa de Menorca. Sembla un tema de res, oi? Doncs prepareu-vos, perquè les conseqüències amagades de voler-ho tenir tot net i polit us sorprendran de veritat. Anem-hi! Ara, si us plau, doneu un cop d'ull a aquesta imatge. Si hi heu estat a la primavera, ja sabeu de què parlo. Camps i camps d'un verd intens absolutament espectacular. Però atenció, fixeu-vos-hi bé. Aquí hi ha un misteri amagat. No us falta alguna cosa? On són els colors? On és el vermell de les clàssiques roselles que haurien d'estar trencant aquest mar verd? Literalment, no hi són. L'explicació? Les campanyes intensives per desbrossar i segar completament vores i rotondes molt abans d'hora, deixant-les pràcticament com si fossin la gespa d'un camp de golf. I aquí és on topem de ple amb la secció 1 d'avui, el xoc inevitable entre la seguretat humana i l'ecologia de l'entorn. Clar, pensem-hi un segon per entendre les dues cares de la moneda, perquè les dues tenen part de raó. Per una banda, l'administració ha de fer la seva feina. Necessiten tallar les herbes per garantir que les voreres siguin practicables, per donar visibilitat als cotxes i, sobretot, és qüestió de prevenció d'incendis, perquè a l'estiu allò s'asseca i pot ser perillós. Totalment lògic. Però aquí ve l'altra banda. Si passem la màquina abans que les plantes floreixen i treguin la llavor, n'estem trencant el cicle biològic. Estem impedint que la natura es regeneri l'any vinent i deixem literalment sense aliment als nostres polinizadors més treballadors, les abelles i les papallones. Això ens porta directament a la nostra segona parada, i potser la més crítica, l'efecte dòmino invisible que tot això desencadena. Fixeu-vos com de delicat és tot això. L'impacte sobre el terreny és brutal. Si eliminem la planta de cop abans d'hora, el sòl es queda sense una font fonamental de biomassa i nutrients, i a poc s'empobreix perquè la matèria orgànica no pot descomposar-se de forma natural. Però espereu, perquè la segona derivada és encara més irònica. Passar la màquina constantment provoca que només sobrevisquin les plantes més dures, les més rebels, allò que sovint anomenem males herbes. O sigui que, intentant crear un paisatge bonic i endreçat, estem acabant amb les flors silvestres i donant carta blanca només a les espècies més resistents. Quin despropòsit, oi? Anem a veure aquesta reacció en cadena pas per pas, com si fos un trencaclosques. Pas número 1. Tallem les flors just abans que facin llavor. Pas número 2. De cop i volta, els insectes es queden sense el seu menú principal just en l'època de més activitat. I aquí entra la tragèdia del pas 3. Els ocells que depenen d'aquests insectes, que precisament a la primavera estan criant els seus pollets, no troben res per donar-los de menjar. Una acció aparentment inofensiva i rutinària, com netejar un marge de la carretera, acaba amenaçant directament la supervivència d'aquests petits ocells de primavera. Llavors què fem? Doncs, per sort, tenim la tercera secció i ja existeixen solucions modernes molt interessants, com les segues diferides. Darrere d'aquest terme tècnic, les segues diferides, s'hi amaga una idea d'allò més senzilla i pràctica. És el futur del manteniment d'espais verds. De què va? Doncs bàsicament de tenir paciència. En comptes de resar-ho tot per sistema el primer dia càlid de l'any, senzillament esperem. Retardem la sega fins a finals de primavera o fins i tot inicis de l'estiu. Això dona el temps necessari a les flors perquè s'assequin, alliberin les seves llavors a la terra de manera natural i pam! Preparin el terreny de franc per a la pròxima temporada. I dins d'aquesta estratègia hi ha un concepte que personalment m'encanta, les anomenades illes de biodiversitat. Consisteix ni més ni menys que en triar algunes franges concretes i dir «aquí no s'hi toca». Es deixen parcel·les on les màquines no entren, creant uns autèntics microoasis de vida, uns santuaris temporals on les plantes poden fer tot el seu cicle vital sencer, servint de restaurant i refugi a la fauna local per a mantenir l'ecosistema del voltant sa i fort. I així arribem a la quarta i darrera secció del nostre viatge d'avui, on busquem aquest punt intermedi, l'equilibri perfecte. Com recull de forma molt encertada la font original, la clau la tenim aquí mateix. El punt d'equilibri és segar només el que és estrictament necessari per al pas de la gent i deixar el reste fins que les plantes s'assequin, naturalment. És d'un sentit comú increïble, oi? Tallem l'herba d'un metre al costat de l'asfalt per evitar focs i per garantir que els cotxes i la gent circulin amb tota la seguretat del món. Això per descomptat. Però més enllà d'això, deixem-ho fer. Aconseguim mantenir-la al nostre ordre humà, però donant-li espai a la natura perquè faci la seva màgia. I abans de convidar-nos, ens agradaria deixar-vos amb una petita reflexió. Ens convida a preguntar-nos què vol dir de veritat cuidar el medi ambient? És esclafar-ho tot per mantenir la nostra il·lusió humana de neteja visual de forma gairebé clínica?
O, al contrari, és començar a valorar i fins i tot estimar aquest caos espectacular, vibrant i vital dels cicles de la vida silvestre. Penseu-hi, perquè de vegades un paisatge que sembla desendreçat és precisament l'ecosistema més sa i més viu que podem tenir. I fins aquí l'explicació d'avui. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest recorregut tan interessant i fins a la propera.